Bon dia, som alumnes de segon de batxillerat, de científic i tecnològic. Jo em dic Misha i aquest és el meu company Kilian. I per aquesta mostra d'experiments hem decidit elaborar un circuit pneumàtic amb l'objectiu de classificar les peces metàl·liques i de plàstic. Les peces metàl·liques cauran amb aquesta capsa verda que hi ha aquí i les de plàstic cauran aquí. Primer que tot tenim un acondicionador d'aire que la seva funció és comprimir l'aire i amb aquest tub que hi ha sota la taula arribarà fins al nostre circuit. Aquí tenim un acondicionador d'aire. La seva primera funció seria, aquí hi ha un filtre que neteja l'aire perquè l'aire porta unes partícules d'oli i aquí es cau la impuresa. Aquesta part té la funció de deixar passar l'aire a poc i no tot de cop. Doncs aquí tenim un distribuïdor d'aire. El que fa aquest distribuïdor és deixar passar l'aire cap a les diferents vàlvules, com poden ser aquesta vàlvula, que és comandament elèctric, és una vàlvula 5-2 de comandament elèctric i retorn elèctric. Es diu vàlvula 5-2 perquè té 5 entrades o sortides d'aire i té 2 posicions. Aquí dintre hi ha una pestanyeta que pot estar o així, per deixar passar l'aire per un tub o per l'altre. Llavors, per aquí tenim un distribuïdor elèctric i aquí tenim uns botons. Depèn del botó que nosaltres decidim prémer, el distribuïdor deixarà passar l'aire cap a aquesta vàlvula, per exemple, en el primer cas, i en el cas de pulsar el botó 1, aquesta vàlvula deixarà passar l'aire cap a aquesta part del cilindre i el que farà l'aire a l'entrar per aquí serà empènyer l'èmbol que hi ha dintre del cilindre per a que la tija del cilindre surti endavant i toqui aquest final de cursa. En tocar aquest final de cursa s'envia una senyal elèctrica cap a aquest altre cilindre que també és 5-2 amb comandament elèctric i retorn amb molla, i el que fa aquest cilindre és deixar passar l'aire, aquesta vàlvula, deixa passar l'aire cap a aquest altre cilindre. I en aquest cilindre passa el mateix que en el primer. Entra l'aire, empeny l'èmbol i aquesta tija d'aquí surt endavant per empènyer les diferents peces que tenim en el dispensador, que són peces rodonetes i petites, que poden ser o metàl·liques o de plàstic, com ja ha mencionat abans el meu company, i depenent de si és metàl·lica, aquí tenim un detector metàl·lic que enviarà una senyal elèctrica cap a aquesta vàlvula d'aquí, que també és 5-2, comandament elèctric, retorn amb molla, i aquesta vàlvula el que farà serà activar aquest bufador. I ara mateix us ho mostrarem. En aquest cas, la peça és de plàstic, per tant, el detector no envia la senyal elèctrica i el bufador no s'activa. Però, com s'ha vist ara mateix, quan la peça és elèctrica, la senyal és enviada i el bufador s'activa. També li hem posat diferents components, com per exemple seria el manòmetre, que ens indica la pressió que hi ha dins del circuit. També li hem posat un regulador del cabal, que serà en aquesta rodeta d'aquí. Podem fer que la tija surti amb una velocitat més gran o amb una velocitat més petita. I també hem posat 2 relés, que el circuit podria funcionar sense ells, però els hem posat perquè ens ajudin a separar la part elèctrica de la part pneumàtica. Exacte, i fins aquí.